Bé, bona nit, benvingudes a totes i a tots els que heu vingut en aquesta nova concentració en suport del Mohamed, del company Mohamed. Malauradament, ell ja no està aquí avui, malgrat tota la campanya que s'ha fet. Seguim dient que el seu cas és un cas típic de vulneració de drets, és un cas de persecució, un cas típic, on a partir d'informes policials es vesteix un relat que després oportunament compren determinats mitjans i determinada gent per les xarxes va escampant. Se segueix sense aportar proves que justifiquin els motius de l'expulsió, se segueix mantenint el concepte, un concepte tan abstracte i tan manejable com és el de perill per la seguretat nacional. Aquí dintre s'hi pot posar qualsevol cosa i seguim esperant encara que ens diguin realment a què suposa l'activitat i l'activisme del Mohamed que sigui un perill per la seguretat nacional. Seguirem reivindicant la seva tornada, se seguirà defensant el seu cas jurídicament i esperem que, no sé, que això s'acabi. Nosaltres també entenem que és un cas clar de fer por, vull dir, el que es vol és fer por a activistes, en aquest cas un activisme en defensa de la comunitat musulmana i una lluita contra el racisme, contra la discriminació que pateix la població migrant, però evidentment de casos com aquest en altres tipus d'activismes, d'exemples, en tenim molts. No m'allargo més, ara donarem lectura a uns textos una mica explicatius informant tot el procés que ha patit el Mohamed bueno, i dono veu a la següent participant. Hola, bona. Hola, bona tarda. Avui, 23 de novembre del 2022, l'Ajuntament de Reus ha reiterat el seu suport a Mohamed Said Badawi, que ha estat durant dècades veí de la ciutat de Reus. I avui, des de la plaça Mercadal i des de l'Ajuntament, li reiterem el nostre suport per l'activa col·laboració que sempre ha mostrat en la defensa dels drets de les persones, per la seva permanent disponibilitat a dialogar i treballar amb les entitats i l'Ajuntament, per la seva notable contribució al diàleg entre el conjunt de la ciutadania i la comunitat magrebina i musulmana de Reus. Per tots aquests motius, i en aquests moments en què ha estat expulsat de l'estat espanyol, manifestem que la trajectòria d'arrelament que ha viscut Mohamed Said Badawi ha contribuït a una major cohesió social a la ciutat i reiterem la solidaritat cap a ell, cap a la seva família i cap als seus amics. Per tot això, l'Ajuntament de Reus avui ha presentat els següents acords. En primer lloc, lamenta i rebutja l'expulsió que Mohamed Said Badawi ha sofert. I en segon lloc, insta la Generalitat de Catalunya a mantenir activats totes les eines jurídiques, administratives i diplomàtiques per tal de garantir el retorn de Mohamed Said a la ciutat de Reus. El grup de diàleg interreligiós i interconviccional de Reus trobem a faltar el nostre germà Mohamed Said. Ell sempre va treballar amb nosaltres pel diàleg i el respecte per a totes les creences i totes les persones. La seva expulsió és un acte injust i mostra que hem de revisar la forma en la que organitzem la nostra convivència perquè els comportaments racistes no diguin la darrera paraula. El nostre germà Mohamed Said representa el que Bayard Rustin va anomenar un cercaproblemes angelical. Totes les comunitats necessiten aquestes persones. Animem a tothom a seguir els seus passos i a treure força de les conviccions de cadascú per continuar treballant pels drets humans de tots i denunciant les injustícies. La nit del divendres 18 de novembre, Mohamed Said Badawi i Amaru Katmir van ser deportats. Tal com va afirmar el mateix Mohamed Badawi, ara ja des de Casablanca, a les 11 de la nit ens va sorprendre la policia. Ens van emmanillar i ens van portar directament a la terminal 4 de l'aeroport de Barajas, a Madrid. A les 5 de la matinada ens van treure les manetes i ens van ficar a l'avió. Ningú va poder reaccionar a aquelles hores de la nit per fer pressió i evitar la deportació. Ho van fer d'amagat perquè ningú no s'adonés del que estava passant.
Arribem a Casablanca cap a les 8 del matí en un avió només amb 13 policies. S'ha de recordar que el Ministeri d'Interior va invertir en tot un avió de passatgers per disposar només dues persones, el Mohamed Said Badawi i el Marut Admir. Queda clar que els criteris que utilitza la Policia Nacional a l'hora de detenir persones estrangeres no compleixen en cap cas les recomanacions del Comitè per a l'Eliminació de la Discriminació Racial de les Nacions Unides per raons ètniques i racials, ja que els informes policials d'acusació del Mohamed no són clars. El Mohamed, company de lluita que sempre ha treballat braç a braç amb les entitats i l'administració pública arreu del país per garantir els drets més bàsics dels veïns i les veïnes, s'ha implicat en activitats i dinàmiques de Reus i ha fet una important funció de cohesió social, d'interacció amb la comunitat magribina i musulmana de la ciutat i de molts altres municipis del país. Es torna a fer evident que tots aquests fets són resultat del racisme institucional instaurat a l'Estat espanyol. El Mohamed Said Badawi ha estat acusat sense proves de cap mena i se li ha impedit tenir un judici just, situació que es tradueix en una vulneració flagrant dels seus drets fonamentals. Ell residia a Catalunya des de feia més de 30 anys. Es trobava en situació administrativa regular i amb arrelament social. Des de que va sol·licitar la nacionalitat espanyola i posteriorment li van denegar juntament amb una ordre d'expulsió al·legant radicalisme o jihadisme. Queda demostrat que es tracta d'un cas de repressió del racisme institucional i l'islamofòbia d'estat de la mà del ministre Marlaska. Per tant, s'han de mantenir activades totes les eines administratives, jurídiques i diplomàtiques per vetllar pels seus drets i evidenciar que és víctima de la repressió política mitjançant la llei d'estrangeria. Han fet servir la figura del company Mohamed Badawi per alliçonar les persones musulmanes que defensen els drets de la comunitat. No es pot passar pàgina. S'ha de denunciar aquesta deportació, com tantes altres, i se n'ha d'assenyalar l'Estat espanyol com a culpable. Justícia! Justícia! Justícia, Mohamed! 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 Companys i companyes, un altre cop és un plaer tenir-vos aquí davant d'aquesta manifestació. Us agraïm, gent de Reus, són gent de tot arreu, però sobretot la de Reus, que sempre ha recolzat el Mohamed Said Badawi des del primer dia que es van assabentar de la seva expulsió. Tots sabem el motiu real per què era aquesta expulsió. La causa real per l'expulsió del Mohamed Said Badawi i d'altres és perquè aquesta gent, o sigui el Mohamed, va demanar la nacionalitat. Això sempre ho expliquem, perquè el que no pot ser és que una persona amb 30 anys arrelada aquí a Catalunya fent sempre lluitant pels drets dels més vulnerables, siguin musulmans o no musulmans, lluitant per construir ponts, per la convivència, no vinguin després i diguin que és una persona perilla per l'Estat. Però en quina manera és perillós? Fins ara no han pogut aportar cap prova. Fins ara no han sigut capaços de només anar al judici. No han volgut ni anar al judici. Han utilitzat la via administrativa perquè és la més fàcil i la més racista, així de clar, i més ràpida que es pot fer. I només cal mirar de la manera que s'ha executat aquesta expulsió, com ell ha dit, de nit, un divendres a les 11 de la nit, el venen a buscar a Barcelona, al centre CIE, i se l'emporten cap a Madrid. O sigui, això deixa molt, ha dit, diu molt del sistema aquest, que quan el sistema s'enfoca en una persona per expulsar-lo, primer li atribueix acusacions falses, després
intenta el màxim possible pues, i el més ràpid possible executar aquesta expulsió. Pues, aquesta expulsió va ser un divendres a la nit, se'ls van emportar, com ha dit ell i com ha llegit la companya fa un moment, se'ls van emportar cap a Madrid. Per què? Perquè un divendres a la tarda tothom és, o sigui, és festiu, ve un dissabte, un diumenge, les institucions estan tancades, les persones estan amb la família potser, llavors, com que no es podia defensar, com no es podia defensar, com que saben que encara que ens arribi la notícia no podríem fer res perquè és un cap de setmana i la gent està per altres coses, doncs, perquè vegeu aquesta manera. I després, com també ha dit ell, és que fan riure perquè han muntat una pel·lícula de, no sé, una pel·lícula bastant gran pel tema del Mohamed. Un avió, com ha dit ell, un avió de passatgers, un avió d'una companyia molt, molt coneguda, Iberia, no?, on caben tants passatgers per anar d'altres països, doncs només aquest avió només per a dues persones i acompanyats per 13 policies nacionals. Això, de veritat, és que és una pel·lícula de... Primer per riure, després hi ha altres interpretacions. Nosaltres no cessarem, nosaltres no pararem, seguirem aquesta lluita. No, aquesta lluita per, o sigui, pel nostre favor, pel nostre bé, acaba de començar, perquè fins ara, al ser una expulsió administrativa, no teníem el dret d'anar al judici, no teníem dret de posar una querella, interposar una querella, però ara sí, un cop executada aquesta expulsió, tenim tot el dret i tenim tot el d'això per posar una denúncia al judici i anar al judici i que es faci justícia. Si no es fa justícia aquí a l'estat espanyol, que creiem que s'hauria de fer justícia perquè se suposa que estem en un país, en un estat de drets, en un país que pertany a la Unió Europea, on les persones tenen els seus drets al igual que tenen els seus deures, pues suposem que tard o d'hora es farà justícia. Si no es fa aquí a Espanya, pues anirem a Estrasburg i anirem on calgui, però estem segurs de que finalment es farà justícia i que, com ha dit ell, aquesta gent quedarà, es trauran les mascaretes d'aquesta gent. Altre cop us agraïm el vostre suport, gent de Reus i gent d'arreu del país, perquè sense aquest recolzament segurament no hauríem arribat fins aquí, perquè aquestes expulsions normalment tenen una mitjana de 48 hores la persona ja està expulsada. Però el cas del Mohamed, que ha marcat un abans i marcarà un després, Mohamed ha durat bastant gràcies al suport de vosaltres, gràcies al suport dels col·lectius, de les entitats i dels ciutadans que el coneixen realment. Gràcies altre cop. No sé si hi haurà alguna cosa a afegir, Aleida? Sí? Bé, gràcies per la vostra assistència. Sigueu atents al desenvolupament de la campanya i a properes mobilitzacions i accions, i esperem tornar a tenir entre nosaltres el company Mohamed. Esperem que aquesta injustícia es rectifiqui i res, denunciar una vegada més el racisme, sigui institucional o no, o sigui el racisme bàsic de carrer, seguir denunciant l'islamofòbia i seguir defensant els drets de les persones i lluitant contra la persecució i la repressió contra activistes de tot tipus. Gràcies una vegada més, i la lluita, malgrat tot, continua. Volem justícia, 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 volem justícia.
No al racisme. No al racisme. No, no al racisme. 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 Prou expulsions. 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 Us volem a casa. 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 Stop islamofòbia. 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 No esteu sols. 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 No ens callaran. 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 Prou repressió. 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 Justícia ja. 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 Moltes gràcies a tots i a totes i bona nit a tothom. Un detall que ens havíem oblidat. Si algú encara no ho ha fet, estem recollint signatures de la Iniciativa Legislativa Popular per la regularització de les persones migrants en situació irregular aquí a l'Estat espanyol. Ja la cosa està a la recta final. Si algú de vosaltres no ha signat, aquí podeu fer-ho. Moltíssimes gràcies.